Què, Pep? Tanques el bar? Ja veus, entre la pandèmia i a retornar tots els crèdits que vaig demanar, m'han deixat completament arruïnat. Has sentit a parlar de la llei de la segona oportunitat? Jo crec que si agafes un bon advocat o una bona advocada, et pot ajudar a tornar a començar sense deutes i almenys tenir una oportunitat per tornar a ser feliç. En molts moments de la nostra vida necessitem un professional de l'advocacia. És un consell de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona.